Des que va començar l'estat d'alarma, l'atur a Catalunya s'ha incrementat en més de 72.000 persones i s'han destruït al voltant de 131.000 llocs de treball. Això significa que milers de treballadors i treballadores han perdut la seva feina mitjançant un acomiadament individual o col·lectiu o perquè han finalitzat els seus contractes temporals. Això sense comptar amb les més de 700.000 persones que es troben en l'actualitat dintre d'un expedient de regulació d'ocupació temporal. Davant d'aquestes dades i d'aquesta situació del nostre mercat laboral a Catalunya, calen mesures urgents. És necessari que s'estableixi una renta mínima vital per totes aquelles famílies que en l'actualitat s'han quedat fora del circuit social i que no estan rebent cap tipus de prestació. És també absolutament necessari garantir que totes aquelles persones que en l'actualitat es troben en un expedient de regulació d'ocupació temporal puguin tornar a la feina i recobrar els seus llocs de treball. I per això és imprescindible que se puguin perllongar tots aquells expedients de regulació per força major que en l'actualitat no poden tornar a la feina amb totes les garanties. És necessari també donar cobertura a totes aquelles persones que estan a l'atur i que no reben cap tipus de prestació. A Catalunya la taxa de prestació de desocupació és del voltant d'un 65% i per tant hi ha milers de persones que estan a l'atur, que no cobren res, que ja no ho feien abans d'aquesta situació de crisi sanitària i que ara encara ho tenen més complicat. I per tant, doncs cal donar cobertura social a totes les persones que en l'actualitat estan patint les conseqüències d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social, i sobretot s'ha de fer tot el possible perquè ningú quedi enrere.